Bon dia tot el dia. Benvinguts al meu canal. El meu nom és Teresa Obrador. Soc llicenciada en Filologia Catalana i aquest vídeo és el primer de molts on parlaré d'etimologia, que és l'origen de les paraules, barbarismes, paraules que estan mal dites, que tenen un origen estranger i no són correctes en la nostra llengua i en diré el seu corresponent correcte. Calsemàntics i calsintàctics, que són expressions o paraules que sembla que estan ben dites, però no estan ben dites. I explicaré quin seria el seu corresponent correcte. Ortografia i gramàtica, perquè també cal aprendre a escriure. Parlaré de totes les festes de tot el territori, des de les més tradicionals, Nadal, Pasqua, les festes de patrons de pobles, però també de les més noves, com per exemple, ara darrerament, Halloween. Però també recomanaré llibres de la literatura catalana i les grans obres de la literatura europea i també la literatura universal. I fins aquí el vídeo d'avui. Moguivares. Fins aviat! Si t'ha agradat aquest vídeo, polsa el botó del polze per amunt. Si vols veure més vídeos així, subscriu-te en el canal de subscripcions. I si t'has quedat amb ganes de més contingut en català, a la descripció et posaré un link del meu altre canal en català. Aquí baix. I ara sí, fins aviat!